Des d'inicis d'agost i davant la presència de paneroles a diferents punts de la ciutat, l'Ajuntament de Sabadell ha dut a terme 14 tractaments de xoc per intentar lluitar contra aquesta plaga. Entre l'1 i l'11 d'agost s'han realitzat desinsectacions al clavegueram del centre, a la Creu Alta, Can Uriac, Can Déu i Can Llong, també a la Concòrdia, els Marinals, Can Feu, Gràcia, Torre Romeu i el Poblenou. Els tractaments es realitzen de manera preventiva o bé també a instància de la ciutadania. Quan l'Ajuntament rep la denúncia, avisa l'empresa de control de plagues i en un màxim de 48 hores actua en el lloc indicat. Si no hi ha presència de paneroles, es posa un esquer. Finalment, quan es confirma la seva presència, s'aplica el tractament. Un tractament que pot trigar entre una setmana i 10 dies a fer efecte. Si ja s'ha actuat en un punt denunciat i encara no ha passat aquest temps, no es pot tornar a actuar, ja que seria contraproduent pel correcte funcionament del tractament. Des de fa unes setmanes, veïns de diferents punts de la ciutat alerten sobre l'augment de paneroles i reclamen a l'Ajuntament que s'actuï de manera efectiva per acabar amb aquesta plaga que consideren és un greu problema per a la salut pública.